Hola, continuem amb la segona part del curs de l'Oficina 2.0. El que veurem ara són eines que ens serviran per conèixer les opinions d'un grup de gent. Com hem fet abans, partirem d'una necessitat, d'un objectiu. Necessitem conèixer l'opinió dels nostres companys de feina sobre un tema concret. Per tant, hem de poder prendre decisions conjuntament o també podem voler fer valoracions professionals més elaborades, per tal de valorar algun producte o algun aspecte en concret i veure, a partir d'aquesta valoració, com millorem el producte. Dues eines que ens permetran assolir aquests objectius són Doodle i el SurveyMonkey. La primera, Doodle, és una eina molt senzilla que ens permetrà fer enquestes simples sobre un tema concret, una pregunta i unes opcions de resposta. I SurveyMonkey és una eina bastant més elaborada que ja ens permet fer valoracions professionals més completes. Si comencem amb Doodle, com dèiem, és una eina super senzilla, és molt fàcil i intuïtiva. Amb només 3 passos pots crear-te una enquesta que després envies per correu electrònic a tothom qui vols que participi. Com a creador de l'enquesta pots rebre les respostes del mail que t'avisi cada vegada que algú vota. Pots configurar l'enquesta que tothom pugui veure el resultat de la votació o bé que sigui una enquesta oculta i que només l'administrador vagi veient les respostes. Doodle permet també incloure comentaris. La gent pot votar i a sota posar algun comentari sobre el tema. Per crear enquestes Doodle no és obligatori estar registrat, no és obligatori tenir un compte. Tu pots crear una enquesta, et guardes l'URL i l'envies a qui vols que participi. Però si et registres, totes les enquestes et queden guardades a la teva pàgina d'usuari. A banda, Doodle també ofereix la possibilitat de crear un gadget que pots incloure o a la teva pàgina d'inici o a la teva xarxa social. Com ara veurem, és una eina molt fàcil. Entres a doodle.com. Si et vols registrar, et pots crear un compte i si ja està registrat, simplement entres amb el teu correu electrònic. I a la teva pàgina d'usuari, ella et va guardant totes les enquestes a les que has participat o les que has creat tu. Per crear una enquesta, Doodle et dona dues possibilitats. Una és la de planificar un aconteixement, o sigui, tu preguntes quin dia va bé organitzar tal reunió o tal sopar o el que sigui i poses les diferents opcions de calendari perquè la gent pugui votar. L'altra és escollir una preferència. Tu, per exemple, vols preguntar on fer la reunió de final de curs. Fer una enquesta és tan fàcil com anar seguint tots els passos. Hi pots posar una descripció, pots posar-hi el teu nom i el correu electrònic és opcional. Si escrius el teu correu electrònic, cada vegada que algú contesti tu rebràs un avís al mail que et dirà que algú ha votat. Si no poses el correu electrònic no ho rebràs i hauràs d'entrar cada vegada a Doodle per saber com va la votació. Per crear una enquesta simplement vas seguint els passos, aquí posa les opcions de resposta, les que sigui, i vas seguint. Pots configurar de la manera que hi ha diferents opcions, que es pugui votar el que dèiem que sigui una enquesta oculta, limitar el número de vots per fila o per columna, etc. I un cop acabes, Doodle et dona 2 enllaços, el d'administració i el de participació, que són els que t'has de guardar o enviar a qui vols que participi. L'enquesta, tu enviaràs aquest mail, aquesta URL, a la gent que vols que participi, la gent entrarà en aquesta pàgina i simplement escriuran aquí el seu nom i votaran l'opció
que vulguin. És una eina molt senzilla, però que serveix per prendre decisions ràpides sobre temes concrets. L'inconvenient principal és que no verifica quantes vegades ha votat cada persona. De fet, si et guardes aquesta URL, pots votar tantes vegades com vulguis. Per tant, és una eina molt senzilla, però que va bé per fer servir amb un grup de gent de confiança que saps que et votarà una vegada i prou. L'altra eina que comentàvem és la de SurveyMonkey, que ja és per fer valoracions professionals bastant més completes. Permet fer enquestes molt completes, amb molts formats de preguntes diferents. Pots organitzar les preguntes per temes, establir diferents pàgines. En una primera pàgina preguntar sobre un aspecte concret, a la següent pàgina fer unes altres preguntes sobre un altre aspecte, etc. I cada pàgina hi pot tenir el seu títol, la seva descripció. Són enquestes ja molt més elaborades. L'enquesta també l'envies per correu electrònic i no cal que l'usuari la contesti tota de cop, perquè poden ser enquestes realment molt llargues i el qui hagi de participar pot anar contestant a poc. Com a administrador pots crear-te grups de participants. Si tens un grup de gent amb qui de manera habitual els hi has de fer valoracions, ja et configures el teu grup i l'envies a tot el grup sense haver de cada vegada escriure tots els correus electrònics. Les enquestes poden ser anònimes o no, segons t'interessa. Segons t'interessi pots obligar a posar les teves dades personals o poden ser anònimes. I el que té SurveyMonkey és que la interpretació dels resultats resulta molt gràfica, està molt bé, és molt intuïtiva. L'eina en si és una mica més complexa que la de Doodle, però tot i així és molt intuïtiva. Tu t'has de registrar, crear-te un usuari és molt ràpid i molt fàcil. I un cop a dintre, a la teva pàgina d'usuari, et guarda les enquestes que tu has pogut anar fent. Una enquesta, per exemple, pot tenir, com us deia, un títol, una descripció i diferents formats de pregunta bastant elaborades que la gent pot anar votant. I ho pots organitzar per pàgines. Cada pàgina amb el seu títol, la seva descripció i les seves preguntes. Per crear una enquesta és tan fàcil com clicar l'opció de crear una enquesta. Està només en anglès aquesta eina, però tot i així és bastant intuïtiva. Li posem un títol i anem seguint els passos que ell ens va indicant. Pots configurar l'aspecte de l'enquesta canviant el color. Pots configurar cada pàgina amb un títol i amb una descripció. I per afegir cada pregunta, simplement clicant a l'opció d'afegir pregunta, veurem que tens molts formats de pregunta diferents. Ell et dona un exemple de cada format per saber ben bé a què es refereix cada vegada. Veurem que tens tot tipus de format de preguntes, tan elaborades com es vulgui per fer una enquesta realment molt completa. Un cop esculls el format de pregunta que t'interessa, vas incorporant el que vols preguntar. Per exemple, escrius una pregunta i després dones les opcions de resposta. I ell et munta la pregunta i tu l'organitzes i la mous allà on vols i vas afegint tantes preguntes com vulguis. Realment estàs una estona per crear una enquesta, però el resultat que pots obtenir és realment molt complet. Quan tens l'enquesta feta, per recol·lectar les respostes, et dona diferents opcions, enviar-ho per mail, et dona un codi embed que pots enganxar al teu blog o pàgina web perquè la gent pugui participar. I un cop la gent ha anat votant, la interpretació dels resultats te la mostra amb un tant per cent.
t'indica el tant per cent de gent que ha votat cada opció i t'ho interpreta d'aquesta manera. I fins aquí la segona part del curs de l'Oficina 2.0.